parlem de cultura, el passat 13 de març s'inaugurà al Basel Art Center de Basilea, a Suïssa, l'exposició Art Randemà, una selecció d'obres de 9 artistes mallorquins. Però la crisi del coronavirus va fer tancar l'espai expositiu. Un dels artistes que hi va participar és Toni Guerau. Des del confinament, des de casa seva, ens ha parlat avui de l'exposició i també de la seva aportació. Art Randemà connecta la ciutat suïssa Basilea i Palma, dos territoris que tenen en comú els conceptes de l'art i l'aigua, la simbiosi entre la mar Mediterrània i el riu Rin. El reconegut Basel Art Center inaugurà el passat 13 de març una cura de selecció de les obres de 9 artistes mallorquins amb una setantena de treballs en pintura, escultura i instal·lació. El coronavirus va obligar a tancar l'exposició que roman allà en espera de poder tornar a acollir-hi públic. S'està mirant la possibilitat de poder ampliar-lo un mes més, però ja veurem com anirà la cosa. I de totes maneres estem en negociacions de dur aquesta exposició a Mallorca. Toni Guerau és un dels artistes que hi participen. El fil és la part més important de la meva obra. És un solleric i Soy és un avall que va viure molts anys de la indústria textil. Tota la meva obra és un homenatge a tota la gent que va treballar en aquestes fàbriques, ja que hi ha un sentiment molt maco del passat industrial de Soya. Podríem dir que la meva obra fila una història a partir dels fils i ens endinsam dins les arrels d'una història col·lectiva de la vall de Soya. D'una manera més bucòlica, la meva obra reinterpreta i reutilitza un material amb història, un material que estava mort. A l'exposició hi participen també Joan Van Nasser, Maria Carbonero, Joan Costa, Ñaco Fabré, José Menéndez Rojas, Luis Maravé, Mariano Mayol i Miquel Planas.